Aquest és l'Isidre, un dels més de 100 regatistes que han competit a l'Eurolaser Masters Cup. Però expliquem-ho des de l'inici. Del 3 al 6 d'abril, els més veterans de les classes làser estàndard i làser radial han participat en la gran festa europea dels laseristes, que com cada any es celebra a Calella de Palafrugell. Aquí tothom té més de 35 anys, i fins a 78, en el cas del més veterà. La gent no comença a navegar amb aquest bartet tan petit als 60 anys. Vull dir, tots aquests que veus aquí són gent que a la seva joventut han sigut navegants de vela lleugera. I llavors això els hi permet arribar en condicions per poder navegar en mar, en vent i passar-se el dematí penjat com si tinguessis 15 anys. Ens queda clar. Veterania és sinònim d'experiència. La mar corteja, en el fons, i t'ensenya a ser potser més estable, t'ensenya també a ser més noble, t'ensenya a cuidar el material, a cuidar-te tu. Jo crec que amb els anys és una escola, la mar. A peu de platja, les condicions de vent sembla que són bones i enganyoses. Mar endins fa molt vent de tramuntana. Caldrà esperar que el vent baixi. Hi ha un tope de 25 nusos. Amb més de 25 nusos no es pot fer una regata de làser. Una regata de professionals sí que la farien, probablement, però aquí som de tot. Som iaios, menys iaios. Per fi el vent ens permet sortir a mar. Ara sí, a navegar. Després de 3 proves, al primer lloc del podi en làser radial se l'endú el francès Amizet Pierric. En làser estàndard es celebren 4 proves i és Alfredo Vázquez del Club Nàutic Bétolo qui s'endú el títol de campió absolut, empatat a 9 punts amb Carlos Echavarri. Sí, hombre, Echavarri es más joven, navega muy bien, además curiosamente es pupilo mío, le enseñé yo a navegar, con lo cual ganarle es una satisfacción doble. Eso quiere decir que todavía le puedo enseñar algo. Si me deja. I no ens oblidem de l'Isidre, el regatista que hem conegut fa una estona. Aconsegueix una meritòria tercera posició en la categoria Apprentice, en la que naveguen els regatistes de més de 35 anys. Amb l'entrega de trofeus, els laseristes s'acomiaden de l'Eurolaser Masters Cup fins la propera edició.